Soc l'Enar Galant i llegiré un text d'en Quim Monzó titulat Biografia. En Bernat va néixer una nit d'agost, fosca, rompuda, prenyada de núvols negres i xafogor. I tothom deia que era un mal presagi una tal nit per un naixement i que l'infant seria un borratxo o un perdut, o un poeta o un lladregot de mala pasta, o un gigoló lleig, o un criminal de camisa bruta, o un homosexual de bar fosc i llum roja, o un camioner estimbat sota els estels en una carretera ampla i solitària, un anarquista, o un guardador de fusta al moll, o un babau, o tot plegat alhora. La mare no crida pas massa, i en Bernat va néixer banyat en roig, com un moc lluent i cridaner, un talp sense rialla, una angoixa per nodrir. Va treure el cap pel trau sangonós i després el cos, i els braços grassonets, i caigué sobre el llit. I la mare morí amb un udol ultrasònic, i el pare començà a plorar, i plorar, i plorar, i plorar. I diuen que encara plora, assegut a la mateixa cadira bruta, de la mateixa cambra tranyinosa, del mateix pis ombrívol. Mentre en Bernat, ja amb bigoti, casat i amb un 127, dona el darrer cop de dit del jorn sobre la tecla grisa de l'Olivetti, amb l'ambigua oficina, de l'ambigua empresa de l'ambigua ciutat. Un minut abans que el sol s'amagui rere el mur de muntanyes i siguin les 7 del vespre i esclati una bomba a Beirut i un terratrèmol negre esquerdi al sol xinès i un jumbo farcit de turistes yanquis s'enfonsi blanament en les aigües intensament verdes del Pacífic i un estel col·lapsi amb un altre en un brum estrenyidor. Milers, milions i bilions de quilòmetres lluny. Tots aquests llocs, sortosament, tan distants,